avui anem a fer el Puig Vicent. El cim aquest està a Torrelles, no és molt alt, és petitet, però bueno, bé, nosaltres farem la ruta des de Begues, hem vingut aquí, hem aparcat el cotxe i anirem fins a la Penya del Moro i de la Penya del Moro fins al Puig Vicent. Anem, que ens queda una miqueta, tenim un trosset, vinga va! Estem de camí a la Penya del Moro, hem començat des de Begues i al mig del camí ens hem trobat un pou. És molt profund, vull dir, s'ha de vigilar una mica, està tapat, no hi ha perill, però és hiperprofund, I res, anem a continuar, que la Penya del Moro ens espera. Ja estem aquí dalt d'aquest cim, bueno, no és un cim, és una penya, que està dalt d'una muntanya. Allà es veu Sant Ramon, allà es veu el castell de l'Emprenyat i, bueno, molt bé, no? Ho hem aconseguit, pujar aquí dalt. El camí és molt fàcil, té pujadetes però suaus i res, vinga, anem, que ens queda el Puig Vicent, ens està esperant, vinga, va, anem-hi! Ja tenim un altre cim, aquest és el Puig Vicent. Té una alçada de 467 metres. Ho hem aconseguit! Hem anat de Begues a la Penya del Moro i de la Penya del Moro aquí, al Puig Vicent. Aquest és un cim que està compartit, igual que l'ermita de Sant Ramon, amb dues poblacions, amb Vallirana i amb Torrelles. I res, vull dir, ara només queda descansar una miqueta i tornar cap enrere, que hem d'agafar el cotxe. Vinga! Bé, us en recordeu de l'explicació que ens va donar en Pep en el Puig de la Mola? Doncs bé, era cert. Hi ha serps a la muntanya. Aquí podem veure la pell d'una que l'ha canviat. Si us fixeu bé, es veu fins i tot la boca oberta i tot. Bueno, una mica de fàstic, la veritat. Sembla com si fos... no l'he tocat, però sembla com si fos de plàstic. És realment fastigós. Ens fa una por a l'ovelleta i a mi que no podem. Hem de marxar corrents. Vinga, va! Bé, ja hem acabat la ruta. Begues, Penya del Moro, Puig Vicent. Una ruta molt agradable, amb tota feta per pista. La veritat és que molt espectacular i molt xulo. Vull dir, al cim el Gotet Barcelona i molt bé. Una ruta que m'ha agradat molt. Bé, hem vist a més una pell d'una serp, amb la qual cosa, hem pogut posar en pràctica el que ens va ensenyar en Pep. Així que, res, fins la setmana vinent, fins al proper cim, bye bye!